s'acaba. I us en aneu a una altra parada del mercat i compreu unes bones maduixes. I acabat, us en aneu a una altra parada i compreu una bona xocolata. I llavors arribeu a casa i poseu l'ampolla d'aquest vi escumós, la poseu a la nevera. Agafeu la xocolata, agafeu un bany maria i desfeu la xocolata a poc a poc, sense presses, sense presses. I llavors agafeu les maduixes i les suqueu, una a una, i les agafeu i les poseu al congelador. 2 o 3 minuts com a màxim, només perquè es refredin, i acabat la deixeu a la nevera. I a la nit, quan s'acabi el dia, quan ja us aneu a dormir, agafeu la vostra parella, agafeu aquesta ampolla de cava rosat, agafeu les maduixes i veureu quina nit tan llarga se us pot fer.